A l'esquerra de l'Eixample de Barcelona, a la cruïlla dels carrers de Calàbria amb Consell de Cent, hi ha un edifici modernista construït a principis del segle XX, la Casa Orsola. Una escala de veïns que porta més de 3 anys en lluita. L'octubre del 2021, els seus administradors venen la finca sencera al fons voltor Liones Inversiones. Objectiu? Expulsar els veïns de tota la vida, triplicar els preus i substituir-los per llogaters de temporada. Una nova tendència a la ciutat de Barcelona, on els lloguers han pujat un 75% l'última dècada. Al desembre del 2021, els veïns comencen a organitzar-se. L'abril del 2022 comença i s'acaba una negociació amb l'administrador de la nova propietat. De juny a octubre d'aquell mateix any s'organitzen diverses protestes davant la negativa de Liones a negociar. L'11 de novembre del 2022, Foment del Treball fa una roda de premsa per mostrar el seu suport als propietaris de la finca. El 20 d'abril del 2023, un jutjat dicta el primer desnonament d'un dels pisos de l'immoble, però el suspèn provisionalment. L'1 de maig del 2024 s'organitza una jornada reivindicativa davant la Casa Orsola. Els veïns porten 3 anys en lluita amb manifestacions, protestes a les portes de la immobiliària i nous intents de negociació. Des del sindicat de llogateres han reclamat a les administracions que moguin fitxa, que s'impliquin, i aquest divendres 31 de gener està previst que s'executi, ara sí, el primer desnonament, el d'en Josep, un professor de matemàtiques d'un institut públic que porta 22 anys vivint a la Casa Orsola. Ell i el sindicat de llogateres demanen el suport ciutadà pel seu cas i per aturar una pràctica que cada cop expulsa més veïns de la ciutat de Barcelona.